Hola, soc Cristina Peris Bartual, tinc 11 anys, vaig al Col·legi Maria Auxiliadora de Torrent. Estudie sisè de primària i soc de la Falla Sedaví. Soc fallera des de que vaig néixer. El que més m'agrada de les falles és la crida, la presentació i l'ofrena, perquè la crida s'es comencen les falles, la presentació perquè vaig complir el meu somni i l'ofrena perquè li porte el ram a la Verge.